Una seixantena de persones s'han aplegat aquest dijous al migdia al davant de l'Ajuntament de Banyoles, on s'ha dut a terme l'acte institucional per commemorar el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. Representants polítics, treballadors municipals i ciutadans anònims s'han afegit a la convocatòria de l'acte en què s'ha llegit el manifest d'aquest any. L'alcalde Miquel Noguer començava la lectura lamentant que s'hagi de commemorar un dia com aquest, signe inequívoc de que no tenim encara una societat completa. Això vol dir que no tenim una societat absolutament completa, perquè això no s'hauria ni d'anomenar ni de produir. Però davant de que això no és així, doncs, i que malauradament dia sí, dia també, doncs, en el món i a casa nostra no en són aliens, de que s'exerceix una violència i potser ens en recordem més quan hi ha algú que malauradament mort alguna dona, però la violència s'exerceix dia a dia, doncs avui ho recordarem, no? El manifest ha començat enumerant i identificant els diferents tipus de violències masclistes que es produeixen avui en dia en diferents àmbits de la societat i que van molt més enllà de la violència estrictament física. Una d'elles, incrementada els darrers anys, és la violència digital, la que es produeix a través de les tecnologies de la informació i les xarxes socials i que atempta contra els drets i la dignitat de les dones, reforça estereotips masclistes i limita la llibertat d'actuació de les dones. El text celebra precisament les modificacions legislatives efectuades darrerament per reconèixer aquests nous tipus de violència contra les dones, ja que permet disposar d'eines efectives per actuar contra aquesta xacra. Al seu torn, la regidora de Benestar Social de Banyoles, Esther Busquets, parlava de la violència masclista en les institucions i de fins a quin punt els casos de violència sexual sacsegen la societat, assegurant que no es pot consentir que les dones visquin amb por i amb la seva llibertat coaccionada. Acabava la seva intervenció remarcant la necessitat d'actuar de forma estructural i preventiva, coordinant les accions necessàries per lluitar contra tots aquests tipus de violències de gènere. Cal, doncs, articular i coordinar les actuacions necessàries contra tots aquests tipus de violències masclistes i existents, ara ja identificades i emparades per la Llei 17/2020, i dotar-nos d'instruments efectius per combatre totes aquestes violències. N'és un exemple el nou protocol d'abordatge de les violències masclistes a Catalunya. Aquest ha estat només un dels diferents actes que s'estan duent a terme aquests dies a tota la comarca del Pla de l'Estany i que s'han intensificat aquest dijous 25 de novembre. I el 26% decideix ignorar aquesta situació molt